I aquest 2 d'abril és un altre dia molt important que ens hem d'apuntar a l'agenda perquè és el dia de la conscienciació sobre l'autisme. I per a parlar d'això n'hi ha una associació que ja ha vingut aquí a Amposta Ràdio, hem parlat amb ells i crec que ara més que mai toca una altra vegada parlar amb ells, que és l'associació Trencaclosques. Bienve Lara, presidenta de l'associació, bon dia. Bon dia. Que estàs acompanyada de la tesorera, de Sabrina Luis. Bon dia, Sabrina. Bon dia. I Pau, que és el fill de Bimbe. Hola, Pau. Hola a tots i totes. Bon dia. És bon... Tu digues bon dia, sí. Bon dia. Que Pau és molt fan de la ràdio, m'han dit. Exacte. Molt bé. I treballo... I estic estudiant. Molt bé. Estaves... Però no us contaré més perquè no m'he fotut la bronca. Sí, és que li hem dit, Pau, sabem que t'agrada parlar molt i la mama t'ha dit, no parlis molt, que vol parlar la mama. Sí. No? A veure... Bueno, pues molt bé, pues t'has portat molt bé, de moment, has fet cas? Sí. Bueno, però és que ara m'has deixat a mi amb les ganes de saber què estudies. M'has dit, estudio, estudio, però no m'has dit que estudies. Un certificat de personalitat d'administració i gestió i veïtor. He acabat l'IFE. Sí. I has fet un certificat de personalitat d'administració i gestió més alt, però treballar bastantament, per exemple... Sí. A un lloc de gestió administrativa. L'has entès? Sí, sí, no, que sí, vale. Que vols administratiu i... d'empreses i que vol treballar a l'Ajuntament. Exacte. Però tu ja apuntes molt alt, eh? És que va ser perquè a l'Ajuntament... Sí. A l'Oficina de Gestió Tributària... Sí. A la Caja de Joventut, a l'Oficina de Turisme... Aquí són dos postos on tu pots anar a treballar? A tot el que pugues. A tot el que pugues. Tu ja estàs tirant el currículum aquí perquè si algú truca et dona feina. Encara no, perquè sigue sent el curset. Estàs veient el currículum? Bueno, quan acabis. Quan acabi ja t'hi ha escrit un corresponent. Vale. Escolta, això és molt difícil. Això dels números i de papeleo i això, jo ho veig molt difícil. Jo no podria, fer-ho. Provem. No, jo dic de ser administrador d'empreses i números i tot això, jo no... Tu és a mi com a comunicador periodista i bé, que jo, és el teu. Jo el meu i tu el teu, ja està. Jo quan tinc algun problema administratiu de números, li trucaré a ta mare perquè tu m'ho arregles. Vale. Vale? Queda així, eh? Ho està, és així, ho està escoltant tot en posta, això, eh? Vale. El dia 2, el diumenge és el dia de la conscienciació de l'autisme. L'associació Trencaclosques, a més, sou nous, sou un... que ja porteu un anyet i mig, dos. No arriba l'any. No arriba ni l'any. No. Imagina't. Com ha anat durant aquest any d'associació? Bueno, intens, molt intens. Per què? Han fet moltes coses, vale? Vull dir, som mares canyeres, pares canyeros, sí. I no han parat. Vull dir, han fet festes de l'aigua, han fet... Han fet més, a veure? No, i mare, ara m'he quedat bloquejada. No, a veure, hem fet pedagogia, han fet xerrades, han fet formació, ahir vam fer tindre una formació en la Federació Catalana d'Autisme. A veure, sobretot treballar, i treballar molt, vull dir, buscar coses per a l'autisme. És el dia de la conscienciació de l'autisme, o sigui, de la gent que sigui conscient que és l'autisme. Sí. Com ho podríem definir, què és l'autisme? A veure, l'autisme, nosaltres diríem que és una manera de processar diferent, vale? Ells la informació la processen diferent a nosaltres. Uh-huh. És bàsicament el que es diu. L'espectre autista és molt gran, és molt divers, no n'hi ha cap d'igual. Uh-huh. I ells, pues, a veure, els molesta el soroll, els molesta la llum, en general. Sí. Cada un és d'una manera, uh-huh. L'espectre és molt gran. L'autisme s'ha de conèixer. Sobretot són els pares, no? Els que han de... Quan els hi diuen el teu fill té autisme... És a partir d'allí quan el pare ja ha de dir pues, vale, pues, vaig enfocar l'educació del meu fill d'una altra manera de la que tenia pensada. Sí, claro. Però és que no és cap problema més. És... No, a veure, tu has de treballar. L'autisme el que té és que has de treballar de ben minutet. Quan més treballaràs de minut, molt més avançaran. Mm-hmm. Llavors, vull dir, sí que al principi és un xoc, vull dir, totes les famílies pensem el mateix, però bueno, al final pues, t'has de mentalitzar i has de buscar l'eina per a treballar en ells. Si treballes en ells, ells avancen moltíssim. Com a experiència que teniu, quina eina és la primera que recomaneu a aquells pares que els hi han dit mira, que el teu fill té autisme? Quina eina? Pues, seria... No sé si estic... A veure, el primer que has de fer és buscar professionals. Això sí, professionals. Que et facin la valoració, i una volta tens la valoració, ells t'aconsellen, vale? Està el CDIAP, que és el primer... que hi ha de psicòlegs, logopedes, que és ells qui et guien, més o menys. Llavors, a partir d'aquí, és treballar. I ells te donen el consell que tu has de fer en els teus xiquets. Suposo que és l'acceptació, també, no? És un dels punts més forts per part del pare.
costa molt, vale? La majoria de persones diuen que és com un dol, vale? Jo sóc una mica reacia a pensar així. Jo sempre dic que jo, mon fill no es va morir, sempre ho dic. Llavors vull dir, però la, en termes de psicologia es diu que has de passar el dol, vale? Clar. És mentalitzar-te, mentalitzar-te que ton fill té autisme i que farà les coses diferents. És com quan, no? És quan tens un pensar d'una cosa, no? I m'he comprat un cotxe, és l'exemple, vaig a comprar el cotxe i amb aquell cotxe jo faré això, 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 altre, això, altre. I quan tens el cotxe dius que, bueno, pues el cotxe no farà això, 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 farà el mateix però d'una altra manera. Sí. És pensar-ho així, no? És el que fan ells. Ells treballen diferent, vale? I al final, però no vol dir diferent que fer-ho malament, és que és, no, és no. La gent ha de saber diferenciar aquestes coses. Claro, no, no ho fan malament, al contrari, tenen una intel·ligència... Ai, que si parles sí, està fent administratiu. Una memòria extraordinària, sí. Molt més que la que tenim nosaltres. Sí, sí, sí. Vull dir, ells no és que treballin malament. Potser som nosaltres també que ens hem de moldar a la manera d'ells. Clar, clar, no, és això, és això. Però fer entendre a tota la societat que ells treballin diferent costa molt. Però això és el que aquest dia, no? Conscienciar la gent de lo que és l'espectre autista. I que hi ha més de lo que la gent es pensa. Sí. Sí, sí, molt més. Sí, la veritat que sí que cada vegada pues, s'està donant, per desgràcia, més casos. Per això, lo important és donar que la consciència de conscienciar la gent de que això, vol dir, per desgràcia, va més. Vull dir, és un altre... Vull dir, o sigui, hem d'incluir... Se diagnostica més, no? Se diagnostica tenim... més, vol dir, cada dia. Això ho viurem tots els dies i, vull dir, hi haurà més gent i ho hem d'incluir. Ens hem d'adaptar tots a poder viure en aquesta gent. Suposo que és un avantatge que està, no?, en la nova època. Jo suposo que anys enrere, 30, 40 anys enrere, se pensava d'una altra manera quan el nen venia autista, quan no, potser ni existia, no?, la terminologia autisme. No. A veure, els amagaven, també, Vull dir, no, el crió estava com amagat, vale? Recordant la mare, no, el pare no volien dir que aquell xiquet tenia això. No se sabia tant, tampoc. Ara és com... Els anys han anat avançant, per sort. Sí. Han avançat. Llavors, què feien? Pues, los tancaven a casa, no els portaven als col·les... Vull dir, era una cosa com si fos tabú, vale? Tindre un fill així era tindre un fill tabú, vale? Tu no podies dir-ho. Ara no. Vull dir, ara, per sort, els pares, pues, a veure, ho donem a conèixer. Clar. O veurem, un fill és així, és com el que té una altra patologia o una altra enfermedad. Vull dir, a veure, això és així. Però que fan la vida normal. És que jo hi ha una sèrie... Crec que ho vaig dir l'última vegada que va vindre aquí, no? Sí. Hi ha una sèrie a Netflix que tracta sobre uns estudiants que tenen autisme i que estan convivint junts. I és, de fet, de certa manera, és molt divertit com conviuen junts, no? Perquè com les persones que tenen les seves manies, ells les tenen a la seva manera, també, les manies. I com intenten relacionar-se amb les noies, com van a estudiar, com inclús se barallen entre ells perquè tu m'has fet això i tu m'has fet això altre. I crec que és un documental perfecte per a veure que la vida continua cap a ells i que la seva vida la normalitzen, que d'això es tracta, no? De que cada un normalitza la seva pròpia vida. D'aquí buscar pues, pisos tutelats, perquè ells puguem conviure tots sols, aquesta és la idea. Vale? Ells llavors fan grans també, són persones grans. Hi ha pisos tutelats a Amposta? No. S'està lluitant per això? Sí. Hi ha alguna abans o no? A veure, a Barcelona n'hi ha, a Gandia n'hi ha, a Madrid n'hi ha, vull dir, tota Catalunya, vull dir, el que són províncies n'hi ha, el que no hi ha són les... pues a veure, com nosaltres a les Terres de l'Ebre no hi ha però res. Però estic parlant, saps si hi ha alguna negociació? A veure, està parlat en la Núria Ferrer, que és la que mos ajuda en tot, la veritat, ella, vull dir, tot el que li demanem la tenim al costat, però això és una feina costosa. I nosaltres el que demanem és que estigui a les Terres de l'Ebre. Ens dona igual. A mi, nosaltres que som d'Amposta preferiríem que fos Amposta, no t'haig d'enganyar. Però el que volem és que les Terres de l'Ebre tinguin pisos tutelats d'autisme, estem parlant. O sigui, pisos tutelats serà un pis on hi ha gent amb l'aspecte autista que conviu. Claro. I que viu i fa la seva vida, etc. Tenen treballadors socials, vull dir, tot igual que un altre pis tutelat, l'únic que són persones en autisme. Que Pau, on vius tu ara? En mi mamá es a casa me va. Pero tú ya tienes ganas de marchar de casa. Tengo ganas de independizarme en Bajica y que te va. Pero tú sí te independizas. A ver, pero cuando te vayas de casa, ¿sabes que habrás de cuinar tú? Sí. ¿Habrás de limpiar tú? Sí. ¿Habrás de recollir tú? Sí. ¿Tú faràs això? Me costaría al principio, pero me costaría habituarme. Pero ¿cómo que te costaría? ¿Que a casa no ho fas o qué? No. Pues mamá, això està molt mal, eh? Bueno, té moments, eh? Té moments i ratos. Hi ha dies que t'ajudarà molt i hi ha dies que no... Encara que li digues, escolta, vés i deixa't les zapatilles de lavabo, allò que t'has canviat, t'has acabat de dutxar, vés i deixa't-les a l'habitació, diràs que s'hagi de morir, no? Ets molt despistat. O no ets despistat, tu?
També. I que bueno, si m'ho fa la mama millor. Clar. Vull dir, això mos passa a tots. Ui, ja veuràs quan se'n vagin un pis que aniràs a casa la mama a que et passi los tupperwares en mitjà. O te veus cuinant tu. A Moreni li agrada cuinar, eh? Vull dir, és molt fan de Masterchef i totes aquestes coses que... Quin és el teu plat? Quin és el millor plat que fas? La sopa. La sopa. La sopa. I vosaltres cuineu que és un Gordon Ramsay? El Gordon Ramsay. És que sé que ets molt fan de Gordon Ramsay, no me'n recordava. Us espera experiència, no? Sí, que m'ho vas dir. Que m'han dit que tu vas a l'estabat de Gordon Ramsay. Jo me vaig menjar una hamburguesa fet per Gordon Ramsay. I com estava? Estava deliciosa. Pues vull anar. Però saps què et dic? Sí. Crec que per aquí hi ha gent que fa millor les hamburgueses. Què trobes, Pau? Jo crec que per aquí conec gent que fa millor les hamburgueses. Encara que l'Ansi? Clar, el que passa és que no han de sortir per la tele per ser bons cuiners. És la llàstima. Sí. Pues és la llàstima. Aquí hi ha millors hamburgueses. Segur que la mama te cuina millor que el Gordon Ramsay. Ja veuràs. Quin remei. Que, a veure, Pau, que vull parlar amb la mama i amb Serena perquè m'han de dir lo del dia 2. Sí. Perquè hi ha activitats. Ja hem parlat de que ens hem de conscienciar de l'aspecte del turista i que per això feu una activitat perquè la gent s'apunti. Quines activitats són? Bé, a veure, fem la segona caminada, que l'any passat va ser la primera, que encara no estava ni feta l'associació. Vam dir de fer una caminada perquè vam pensar hem de fer alguna cosa el dia 2. Molt bé. Enguany fem una caminada, l'únic que té una petita variació. Digues. Que vull que te la digui Sabrina perquè crec que és part important de la variació. Sí. També. Quina és la variació? A veure, la caminada l'hem passat... Ui, perdó. La vam fer des del parc de Xirbex fins a la plaça del Mercat. Enguany el recorregut serà una miqueta més llarg i passarà per el barri de l'Acollidora. Perquè tenim uns veïns que són genials, que són els veïns que decoren els balcons i tot això, i s'han involucrat en tot el tema este i ens faran allí una decoració superguai. I per fer-los un petit honor, pues, sortirem dels Xirivecs, retrocedirem, diguéssim, cap atràs, i llavors passarem per davant d'ells per obtenir un petit homenatge. Molt bé. I després de la caminada, què? Seguim Avinguda de la Ràpita. Mm. Aquest any acaba a la plaça de l'Ajuntament, és diferent, l'any passat va ser al Mercat, enguany la farem a la plaça de l'Ajuntament. El que farem també, que no es va fer l'any passat, primer llegirem el manifest i després el que farem és un vermudet, ho diem així perquè no serà un gran vermut, però sí serà un vermudet. Solidari. Solidari. Vale, vale. Quanta gent teniu prevista que vingui? No, això no es pot valorar. L'any passat molts pensàvem que menys i vam tindre bastanta gent. Està ambientada només per la gent d'Amposta o és per a tothom? Per a totes les Terres de l'Ebre. Sí. I per a tothom. No tens que tindre autisme, ni ser família de persones amb autisme. Gent que se'n digui consciència, al final es tracta d'això, no? Claro, la caminada és lliure, pot vindre tothom. Llavors vull dir que, esperem, no pots controlar el que vindrà. Sí que m'ha agarrat un dia així una mica especial, no? Per el que t'ho comentaves. Sí. És el dia del Diumenge de Rams, és el dia que fan altres activitats en posta. Però bueno, a veure, jo crec que són molts per a tots. Doncs pues clar que sí, clar, i us podeu ajuntar i sumar. Se I suma. Si no anem a venir el Ram tots junts, vull dir el Ram, el que convidem. Tot. Nosaltres mos amoldem a tot. Vull dir que... Doncs recordar, a quina hora és? Això és a les 11 del matí. Sí. El que costi que la caminada, i llavors és el vermut solidari, serà després de llegir el manifest. Farem també, que també volem comentar, que tindrem un petit raconet perquè el restaurant Lotàs del Poble Nou mos col·labora, que és molt xulo, és un projecte molt xulo també. Ells han fet vi, llavors el que han fet és un etiquetatge que està al trencaclosques i una part de les botelles de vi que es venen va a parar l'associació. El dia del vermut tindrem també una petita mostra per si algú vol col·laborar. Perquè a més mos ho han demanat, vull dir que molt no bé. És que... I aquí parem, bueno, de moment. És que esteu cansats de caminar, també, que no camineu poc, aquest diumenge. Bueno, mos agrada caminar. Molt bé, a més va bé, també. Bé. I a més, penseu que hi farà molta calor, eh? Bueno, dona vent de dalt, com sempre. Dona vent, el diumenge? Aquí el meteoròleg especial de l'associació ho ha dit. Qui és el meteoròleg? Pau. Ja. Però Pau, tu que ets de tot? Ja, sí. Aficionat. Sí. I bé, ja m'ha viu, però ja vam vendre la veu i menys com l'any passat. L'any passat també em feia de vent. També em feia de vent. Sí. Bueno, era un copy-paste. Un copy-paste, no? estic mirant a veure si Iri que em diu també, si té raó, no? Sí, de moment I... ha mirat i dóna vent de dalt. Però bueno... Dóna vent, però farà calor.
Per fer la calor. Era més calor que l'any passat. L'any passat feia fred, l'any passat anava amb jaquetes d'hivern i tot, vull dir que mal que mal, trobo que... Algo millorat. Algo millorat. També m'heu dit abans d'acabar l'entrevista que Pau volia dir una cosa. Bueno, t'hem de contar lo de tarda també, eh? Ah, que encara queden coses de la tarda? Ah, vale, jo pensava que la tarda estaríeu tots ja ficant-vos cremes a les cames de tant caminar i tot això. Aquest any ho hem volgut fer que sigui la diada de l'autisme. L'any passat vam parar, vam llegir el manifest i m'ho vam anar tots cap a casa i ja està. Enguany no, enguany hem volgut fer que sigui tot el dia. Molt bé. I... Llavors esperarem al migdia, anirem a dinar en Siga i després a les 4, de 4 a 7 i mitja, estirem aquí a la Lira, als baixos de la Lira, fent activitats per als crios, per a tothom. Molt bé. I taules en tallers, activitats sensorials i cosetes així. Bueno, I heu dit aquí a la plaça de... No, no. A la Lira, als baixos. Als baixos de la Lira. Als baixos de la Lira, la gent allí on la Legend i... Sí, senyor, a la Legend. Doncs que la gent vagi allí i hi haurà activitats per a tots els nens perquè puguin conscienciar-se també. No? A l'intent de les activitats, l'Ajuntament mos fa una xocolatada als xiquets. Unidor, això també, pues, a veure, també és d'agrair, perquè a veure, sense ells tampoc no hauríem pogut fer, i la Legend i tot això, vull dir, és l'Ajuntament i la Núria, vull dir, a veure, no mos deixéssim a Ramon, que també, si no mos maldarà. No, però Ramon és que està a totes parts. Bueno, però també és una manera de poder comptar en este suport. Espera, I Miquel. Bueno, vale. Sí, perquè avui, també és important, perquè avui Miquel ho diu, perquè avui hem fet la pintada de... Dels pictos, els passos de vianants. Hem seguit pintant pictos de... Ah, molt bé, molt bé. Clar, és veritat, Pau, tens raó. Si no fos per Pau... Jo, nosaltres estem contents perquè vull dir, sí que és una cosa que l'associació tira endavant, però sense el suport d'ells, la veritat és que som jovens, vull dir, en aquest aspecte. Tampoc que estem i, vull dir, si no mos ajudessin, no podríem fer ni la meitat de les coses que... Doncs, déu-n'hi-do, aquest 2 d'abril... Aquest 2 d'abril, recordant el diumenge a primera hora a caminar, després per la tarda a xocolatada, aquí als baixos de la Lira, hem d'acabar perquè ja se m'està acabant el temps i sé que Pau volia dir una cosa. Sí. Què volies dir, Pau? Que vagis a Núria GB, a Miquel Subirat, a Bombau, a Enric Beuda, a Jonte, tota la gent que m'ha ajudat, a Geol 2 d'abril. Sí, deixa'm un segon perquè no me s'olvida. El cartell que tenim aquí davant és un cartell que està fet per un xic de Madrid, que és dibuixador gràfic, i ha volgut col·laborar a l'associació i ens ha fet diversos dibuixos. Este serà el que farem a la caminada, en la pancarta. I ell s'hi diu Fonte, i li volem agrair des d'aquí, perquè vull dir, ha sigut col·laboració, no ens ha volgut també, ens ha col·laborat sense cobrar-nos res, i creiem que també, encara que sigui Madrid i no ens senti, o no ens entengui quan se li passi, pues no res, darre les gràcies. Sí. Gràcies, Fonte, per el dibujo. Doncs la gent que ens està escoltant per la ràdio, que ens hem pel YouTube, i veuran la imatge, ara mateix estem fent un primer pla, amb aquest caminarem tots per la diversitat. Ui, és molt xulo el dibuix, és molt manga. És que Fonte és un clac. Sí, bueno, vam buscar que fos algo també així més infantil, perquè a veure són ells, els colors de la roba dels xiquets... És el llaç nostre de l'autisme, vull dir, hem buscat que sigui tot una mica de similitud. Doncs el dia 2 d'abril, dia de la conscienciació per l'espectre autista, Pau, Sabrina, i evidentment moltes gràcies, que vagi molt bé. Ja vos esteu convertint en associació veterana, eh? Bueno, ja tenim quasi un any, vull dir que ja sí. Gràcies per tot. Gràcies, Font. Gràcies. Gràcies, Pau, per la vostra entrevista. Moltes gràcies, Pau, moltes gràcies. Com a tot, amb un Pau. Ah, vale. Ets molt agraït, veig que ets molt agraït. Sí, les coses com siguen. I no hi ha dependents, o és un poc fer autosabiu. No, però ells això ho fan tot, Doncs Pau, hem de dir adeu. Adeu. Vinga. Adeu. Gràcies.